T'agradaria gestionar la correspondència d'una manera més fàcil i còmoda? Amb Mailbox pots gestionar la correspondència com si fos l'email. Pots marcar els comunicats com a llegits i no llegits i com a destacats. A més, la funció comentaris et permet identificar cada comunicat amb les teves pròpies paraules, la millor manera de classificar-los i diferenciar-los entre si. Amb Mailbox gestiona la correspondència com si fos l'email.